Bé, aquí darrere tenim una figuera. Tothom sap que és una figuera, evidentment, però nosaltres volem xerrar d'un parell d'aspectes supersticiosos referits a la figuera. N'hi havia que abans, el dia de Sant Llorenç, sembraven una figuera, perquè deien que les figueres sembrades el dia de Sant Llorenç, la seva lletrada era bona per curar les cremades. Si una figuera estava sembrada el dia de Sant Llorenç i un s'havia cremat, anaven i agafaven lletrada d'aquella figuera i la posaven per allí on s'havia cremat. També han sentit dir els pagesos que si agafam una tanyada d'una figuera i volen per sembrar una altra nova, la figuera mare no ha de veure la figuera fia, diguéssim. No s'han de veure, s'ha de sembrar perquè si no, no va bé. És una altra superstició. Una altra superstició referida a les figueres és que les figueres i els tarongers, sobretot aquests dos arbres, de vegades estan afectats d'un insecte que té forma de copinya, tots ho heu vist, que se diu escopinyó. Antigament, per llevar l'escopinyó a les figueres, anaven a la mà i agafaven dos eriçons de la mà i els penjaven a la figuera. I deien que en un parell de dies l'escopinyó se n'anava. És ben curiós aquesta pràctica. També han sentit dir molts de pagesos que un arbre sembrat al matí sempre se fa més gros que un arbre sembrat al capvespre, o que un arbre sembrat el dia de Sant Joan també se fa més gros i més fort que els altres. Bé, ara també veiem allà darrere, podem veure un arbre de pisos. També hi ha un parell de supersticions. Diuen que els noiers i els arbres de pisos criden a les persones que se volen penjar. Bé, ara que hem vist aquesta figuera, també volen recordar que abans, entre la pagesia, aquest mot ja s'ha perdut, la setmana envoltant el dia de Sant Miquel, 29 de setembre, aquesta setmana popularment se deia la Sant Miquelada, la Sant Miquelada. Quan faràs aquella feina per la Sant Miquelada? De fet, han recordat aquesta figuera, la Sant Miquelada, perquè hi havia l'expressió popular Sant Miquel, Sant Miquelada, una figuera, una pedrada. Què vol dir? Que per Sant Miquel les filles ja no són massa bones.